Jo sempre acabo explicant una cosa, és jo he viscut 6 anys fora de Catalunya. 6 anys amb un, jo sempre m'agrada dir, un feudo pepero, amb tota regla com és Múrcia. I jo puc dir que la catalanofòbia aquesta a la que fèiem referència existeix de manera important. Existeix de manera important. I jo sempre he respectat aquell territori, en quan he viscut 6 anys. I sempre diré que vaig decidir viure allà durant 6 anys perquè era un molt bon lloc per viure en el seu moment. Però els atacs sistemàtics a mi com a català, jo a l'empresa era el català, i no precisament amb un to simpàtic, graciós, sinó amb un to de certa ironia i de mal fer, eh? Per tant, vigilem, perquè aquesta situació de catalanofòbia existeix i potser l'hem de tenir en consideració i no deixar-la de banda, eh?